Aquest edifici del carrer Ample número 71 va ser el primer que es va enderrocar el 1908 per fer la Via Laietana. És una de les instantànies que immortalitzen carrers, edificis i palaus de Ciutat Vella que van desaparèixer amb l'obertura de la nova artèria de la ciutat. Potser és la primera vegada que es documenta fotogràficament una gran transformació urbanística, per tant tenim un testimoni visual d'imatges de primera mà. L'autor de les instantànies és Narcís Cuyàs, fotògraf barceloní de començaments del segle passat. Una persona que vivia molt a prop d'on hi ha el centre excursionista, que a més havia il·lustrat d'una manera personal aquests elements que hi havia, carrers, arquitectures que hi havia el que ara és la Via Laietana, amb una òptica que era la seva. La construcció de la Via Laietana va desplaçar més de 10.000 persones i va fer desaparèixer 2.200 edificis. Va ser la primera gran intervenció d'esponjament de la ciutat. La ciutat antiga era un laberint de carrers i que hi havia molts problemes perquè el Cerdà ja va descobrir que cada vegada que hi havia una epidèmia, quan més estret era el carrer, més morts hi havia. O sigui, hi havia una falta d'higiene i de condicions de salubritat. I això és el que la Via Laietana va millorar en part. L'exposició Paisatge substituït l'entorn de Sant Lluc es pot visitar fins al 8 de gener.